Hola, molt bona nit. El barri de la Maurina millora alguns dels seus espais. L'Ajuntament ha remodelat l'entorn dels blocs de la Vitassa i el Parc de l'Olivera. Ho ha fet a través d'un procés on els veïns han pogut opinar i dir la seva. De seguida els hi expliquem, abans altres notícies en titulars i els esports. L'equip de govern ha aprovat en solitari els pressupostos municipals per a l'any que ve. Els comptes de l'Ajuntament per al 2013 són de 160,8 milions d'euros, 1,3 milions menys que els d'aquest any. Els vehicles ja poden circular amb normalitat per l'Avinguda Van Marcet. S'ha restablert la circulació després que s'hagin acabat les obres en superfície del perllongament dels ferrocarrils. La Fundació Mina ha lliurat al rebost 2.000 quilos de productes valorats en 5.100 euros. Es tracta de la tercera entrega d'aliments de la Fundació a l'entitat solidària en aquest 2012. El Club Natació Terrassa viu un dels seus pitjors anys des del punt de vista econòmic. L'entitat tanca el 2012 amb un dèficit de prop de mig milió d'euros i amb una important pèrdua de socis. Ampliarem aquesta notícia al bloc d'esports, on també parlarem de la prèvia del Terrassa Cornellà i de la no continuïtat de Salva Indurain al front de la selecció absoluta femenina d'hoquei. Els veïns de la Maurina poden gaudir d'espais més accessibles i millorats gràcies a la remodelació feta al Parc de l'Olivera i a l'entorn dels blocs de la Vitassa. Avui l'alcalde Jordi Ballar ha inaugurat aquestes actuacions urbanístiques que s'han fet comptant amb la col·laboració dels veïns. El barri de la Maurina ha guanyat un espai més accessible i remodelat d'acord amb les necessitats del veïnat. Es tracta de les millores fetes al Parc de l'Olivera i a l'entorn dels blocs de la Vitassa. Aquest divendres, l'alcalde Jordi Ballar, acompanyat d'altres responsables municipals, ha inaugurat els treballs, executats en el marc del Pla de Barris. Les obres van començar al febrer i han tingut un pressupost que supera els 630.000 euros. Al parc s'han instal·lat jocs infantils i una taula de ping-pong. A la zona s'han substituït les escales per un sistema de rampes i s'han pavimentat vials i voreres. També s'ha millorat l'enllumenat públic, s'ha incorporat més mobiliari urbà, jardí i nova senyalització. Aquest espai d'alguna manera expressa el que és el Pla de Barris, no? Per una banda les millores urbanístiques, les millores físiques, la dignificació de l'espai públic, com és la remodelació integral que s'ha fet en aquesta plaça Olivera i en aquests entorns dels pisos, però sobretot també el que expressa el que hem fet avui és la col·laboració, la implicació dels ciutadans i les ciutadanes, dels nens i les nenes, de la gent gran i de tots els col·lectius dels barris, doncs, per mirar el seu barri i la seva ciutat. Aprofitant la remodelació d'aquesta zona de la Maurina, s'ha decorat un mur del passatge de l'Olivera amb un seguit de frases que pretenen ser un decàleg per la convivència, recollint tant els records dels veïns que porten més anys al barri com els desitjos de futur dels més joves. Els missatges s'han triat a partir de diferents accions de participació. Jo mateix he treballat a classe amb el dossier pedagògic Murs que separen, murs que uneixen. M'he trobat amb veïns i veïnes per parlar sobre què puc fer jo per millorar la convivència i he estat membre de la tercera taula d'infants i joves de la Maurina. El Pla de Barris de la Maurina havia de finalitzar aquest mes de desembre, però l'Ajuntament ha demanat una pròrroga de 2 anys per poder acabar les actuacions pendents amb l'aportació de la Generalitat. Avui també s'ha inaugurat el nou casal cívic de Montserrat, Torressana i Vilardell. L'equipament, ubicat al carrer de Salamanca, va entrar en funcionament a principis de novembre, però aquesta tarda l'alcalde Jordi Ballar ha fet la inauguració oficial. Divendres, el nou casal cívic de Torressana, Montserrat i Vilardell. Està al carrer Salamanca 35, en un punt gairebé neutral pels tres barris. Ja fa un mes i mig que funciona, però els veïns han volgut celebrar la seva posada en marxa molt esperada. El nou equipament té una superfície de 615 metres quadrats que es distribueixen en 2 mòduls en planta baixa units per un passadís i un vestíbul. En un d'ells hi ha despatxos de treball i els serveis socials pels tres barris. En l'altre, 3 sales que es poden convertir en una de gran, una sala per taller de cuina i exposicions i una altra d'informàtica. La principal funció serà la d'acollir activitats per als veïns. De moment ja n'oferiran les associacions de veïns de Vilardell i Torressana, juntament amb Dones amb Empenta i l'Espai Tremola. Que ha de servir per relacionar-vos, que ha de servir per compartir, que ha de servir en definitiva doncs, per també revitalitzar la vida associativa dels tres barris que sereu usuaris d'aquest casal. I sobretot, ho deia al principi, no? Ha de ser perquè la gent visqui millor. Els plans de barris impliquen millores físiques, millores en la pell dels barris, però sobretot la raó de ser d'aquests plans de barris ha de ser que les persones
doncs, puguin viure en millors condicions de vida. Coincidint amb la inauguració, un grup d'usuaris ha fet una breu actuació. També s'han recollit aliments pel rebost. El casal cívic de Montserrat, Torressana i Vilardell s'ha finançat en el marc del pla de continuïtat del pla de barris del districte segon. El nou equipament obre de dilluns a divendres de 9 a 2 i de 4 a 10. 160,8 milions d'euros és el pressupost de l'Ajuntament de Terrassa per al 2013. La xifra representa una reducció del 0,8%, uns comptes que l'equip de govern han aprovat aquest dijous en un ple extraordinari. L'equip de govern ha aprovat en solitari els pressupostos municipals per l'any que ve. Ni Convergència i Unió ni el Partit Popular han recolzat els comptes i han votat en contra. El pressupost de l'Ajuntament de Terrassa per al 2013 és de 160,8 milions d'euros, 1,3 milions menys que el d'aquest any, el que suposa una caiguda del 0,8%. La rebaixa respon a una disminució dels ingressos propis i de les partides de la Generalitat. En canvi, augmentaran un 5% les aportacions de l'Estat. Tot plegat en un context social on creixen les necessitats i demandes de la població, com a conseqüència de la crisi econòmica. Per aquest motiu, des del govern es defensa que es tracta d'uns pressupostos equilibrats i prudents, que prioritzen l'atenció a les persones, la reactivació econòmica i el manteniment de la ciutat. És el que dona resposta a les necessitats precisament dels ciutadans i ciutadanes de Terrassa en un moment, evidentment, en què la situació cada vegada és pitjor. És així. Si ara agafem qualsevol dels indicadors d'educació, d'atur, d'ocupació, del que vulguem respecte a fa dos anys, tots han empitjorat. Per tant, jo crec que aquí encara cobra el més sentit, i agafo les paraules del senyor Pérez, el realisme, la responsabilitat i la valentia. Hem de fer pressupostos creïbles, pressupostos que assegurin no només el present, sinó que mirin cap al futur, en un moment d'extrema dificultat. I estem en aquell moment en el que estem aprenent a gestionar l'escassetat. O sigui, aquest és en el procés, en el moment en el que, ens trobem. No? I per tant estem fent, jo crec, que un exercici de realisme i de màxima responsabilitat política, en el que no valen les demagògies. O sigui, en aquest moment ja les demagògies ni molt més valen, no valen. I per tant s'ha de pensar diferent per uns escenaris diferents. Sí, aquest és el repte en el que estem nosaltres, però que està el conjunt probablement de municipis i de les administracions públiques. L'oposició ha presentat diverses esmenes als pressupostos. Convergència i Unió n'ha proposat 15 i el PP 36. L'equip de govern no n'ha acceptat cap. Malgrat estar d'acord amb les prioritats a seguir, no hi ha hagut consens sobre la forma. Amb les esmenes, Convergència i Unió vol canviar l'estructura societària, reforçar l'aposta per la promoció econòmica i la vessant social. El PP, en la mateixa sintonia, considera també que els comptes encara hi ha recorregut per optimitzar recursos i que cal més austeritat. Serà negatiu, bàsicament, perquè volem, doncs, que aquest vot signifiqui un punt d'inflexió. Entenem que determinades coses no es poden continuar fent com s'estan fent. Llavors, per això, en la nostra presentació d'esmenes hem fet dos grans tipus o dos blocs d'esmenes que residirien per una part, per un cantó, amb esmenes de retorn pel que fa a algunes societats. Llavors insistiríem també en un grup d'esmenes que ja vam fer l'any passat, que era, doncs, per millorar determinades línies programàtiques amb les quals nosaltres des del començament del mandat, doncs, els hem ofert, doncs, la mà estesa. És evident que hi ha més recorregut. És que vostès mateixos ho estan demostrant cada any, però forçats per la situació, no per voluntat política. Estan forçats a fer contenció i la fan. I nosaltres els estem dient, avancem-nos això i fem veritable contenció fins al final. I, per tant, no ens juguem les paraules perquè li estem demostrant amb números. Evidentment, i després de no votar-nos a cap de les esmenes que hem presentat, no votarem a favor, lògicament, de l'aprovació inicial del pressupost, la proposta de pressupost pel 2013. Tot i el vot en contra, des de l'oposició hi ha hagut un oferiment a continuar treballant plegats amb el govern. El PP ha insistit en la seva voluntat d'un pacte de ciutat per fer front a la situació actual. Convergència i Unió, per la seva banda, ha proposat buscar noves fórmules que incideixin en la despesa, implicant tant a polítics com a tècnics i personal laboral, mitjançant un compromís en les seves tasques que afavoreixi el creixement i la cohesió social. A banda del ple extraordinari de pressupostos, ahir també es va celebrar la sessió ordinària de desembre. Es van aprovar les noves tarifes de l'aigua i dels aparcaments. La nova llei d'educació del ministre Wert també va arribar al ple.
PSC, Iniciativa i Convergència i Unió han consensuat una proposta en contra de la normativa. El Partit Popular no s'ha volgut sumar. Aquesta i la resta d'informacions de la sessió plenària la tindran, com sempre, aquest cap de setmana a l'informatiu especial del ple municipal. L'oposició de l'Ajuntament de Sabadell en bloc ha tombat el pressupost del 2013. Ho ha fet en el ple d'aquest divendres. Això obliga al govern a prorrogar els comptes d'enguany. Malgrat això, executarà una part important de les accions previstes en el pressupost del 2013, aprovat inicialment el 6 de novembre, i que serà el full de ruta de la gestió econòmica. El govern garanteix la continuïtat dels serveis, prioritza les polítiques socials i manté vigents les ordenances municipals del 2012. L'alcalde accidental, Juan Carlos Sánchez, ha lamentat l'actitud de l'oposició, a qui li retreu, segons paraules seves, la voluntat de posar pals a les rodes de la governabilitat de la ciutat i que té com a finalitat fer caure l'alcalde Manuel Bustos. I marxem ara fins a Sant Cugat. L'alcaldessa ha fet avui balanç del 2012 davant la premsa. Un any molt marcat per la crisi econòmica. A més, Carme Conesa ha marcat quines seran les prioritats en el futur. L'alcaldessa de Sant Cugat, Mercè Conesa, reivindica la seva gestió al capdavant del consistori com l'òptima en temps de crisi. Pels temps que corren, diu, s'ha aplicat el principi de prudència, gastant just el necessari i reduint significativament l'endeutament. Ho ha dit a l'habitual esmorzar de Nadal amb periodistes a l'Hotel Sant Cugat. La ciutat tancarà l'any amb un superàvit de 2 milions d'euros que li permetrà començar el 2013 amb oxigen. S'han deixat d'executar algunes actuacions pressupostades, però en cap cas s'ha deixat de banda cap àrea. Sí que, per exemple, s'ha renunciat a construir un nou pavelló a canvi de fer reformes en diversos equipaments esportius ja existents. Per aquest 2013, l'Ajuntament vol mantenir l'equilibri entre el progrés econòmic i la justícia social. Si nosaltres som capaços de mantenir aquest equilibri, de no endeutar-nos més del que correspon, de mantenir els nivells de pagament i els temps de pagament als nostres proveïdors, de vigilar molt la despesa, som capaços de seguir assegurant i fins i tot incrementant la despesa que podrem destinar els propers anys a cohesió i justícia social. De cara a l'any que som a punt d'estrenar, Conès es proposa dos objectius. D'una banda, crear la taula d'habitatge amb totes les parts implicades. De l'altra, impulsar la creació de cooperatives que prestin serveis fins ara a càrrec de l'Ajuntament. Per exemple, la recuperació de llenya per les calderes de biomassa o la neteja de tacs i grafits. Aquesta iniciativa crearia llocs de treball estructural que no creen els plans d'ocupació d'horitzó temporal. Mercè Conesa, que ara fa just dos anys que és alcaldessa, es mostra predisposada a repetir el 2015 perquè es veu amb molta energia i moltes idees. Confia que quan comenci la recuperació, Sant Cugat tindrà grans oportunitats. I es pot circular amb normalitat per l'avinguda Abat Marcet. Les obres pel perllongament dels ferrocarrils catalans en aquesta zona de la ciutat han acabat, el que ha permès restablir els sentits habituals dels carrers i el recorregut dels autobusos. Els vehicles ja poden circular amb normalitat a l'avinguda Abat Marcet entre els carrers de la Independència, Ancianitat i Maestrat, després que s'hagin acabat les obres que s'hi estaven fent en aquest punt de la ciutat, relacionades amb el perllongament dels ferrocarrils de la Generalitat. D'aquesta manera s'ha recuperat la circulació dels vehicles, vianants i el recorregut habitual dels autobusos. A més, s'ha rehabilitat el tram de vorera afectat per les obres i els carrils d'aparcament que havien quedat anul·lats. També s'ha pavimentat la zona afectada i s'ha restablert la senyalització original. Aquestes obres han contemplat també una sortida d'emergència entre les estacions de Terrassa Estació del Nord i Terrassa Nacions Unides i la reurbanització d'aquest àmbit de prop de 200 metres de longitud. En relació amb el perllongament de la línia de ferrocarrils de la Generalitat, encara hi ha obres sense finalitzar. D'una banda, es continua amb l'excavació de les terres pendents i la demolició de les obres provisionals de l'estació del Nord i la impermeabilització de la coberta de l'estructura del dipòsit de trens de Can Roca. D'altra banda, s'han iniciat els treballs per les quatre connexions entre túnels, entre Terrassa Rambla i Vallparadís Universitat. Treballadors de l'Hospital de Terrassa i d'altres centres sanitaris catalans que estan fent acampades s'han concentrat aquest migdia davant de les portes del Parlament en ple debat d'investidura per protestar contra les retallades en sanitat que ha impulsat la Generalitat. En el cas de Terrassa, la protesta en forma d'acampada va començar dilluns, però de cara al Nadal quedarà suspesa temporalment.
Si l'assemblea de la nit no diu tot el contrari, els treballadors i treballadores de l'Hospital de Terrassa aixequen el campament durant el Nadal. Les reunions del matí i del migdia així ho han decidit. La plantilla del Consorci Sanitari de Terrassa va instal·lar tendes de campanya al vestíbul del centre dilluns a la nit. Protesten així per la situació de la sanitat pública i volen aturar les noves retallades anunciades. La reducció de 4.000 milions d'euros més en el pressupost de la Generalitat pel 2013, més del doble de les retallades de 2011 i 2012 juntes, significarà, diuen, un cop mortal al sistema. Creuen que al darrere de les tisores s'amaga la intenció de privatitzar el servei i alerten que els hospitals de gestió privada existents a l'Estat han fracassat. El personal de l'Hospital de Terrassa i els dels altres 6 centres sanitaris que han fet acampades es concentren aquest migdia a les portes del Parlament de Catalunya per mostrar el seu rebuig a la política del govern català. Les signatures recollides de la ciutadania s'entregaran a la Cambra Catalana durant el debat dels pressupostos. Pel 2 de gener hi ha prevista una assemblea a l'Hospital de Sant Pau on tots els centres concretaran mobilitzacions conjuntes. Després de Reis, els treballadors del Consorci decidiran si tornen a instal·lar les tendes al vestíbul o si inicien altres accions. La Fundació Mina ha lliurat al rebost 2.000 quilos de productes. Aquesta és la tercera entrega d'aliments que la Fundació fa aquest any. Lligant solidaris amb el Banc d'Aliments Terrassenc, que es van iniciar el 2009. Galetes i cacau en pols, 2.000 quilos de productes valorats en 5.100 euros que la Fundació Mina ha lliurat al rebost. Aquesta és la tercera entrega del 2012. Al novembre van aportar gairebé 4.000 quilos d'oli, tonyina i sucre i a l'abril 2.500 quilos més d'oli, llegums, tonyina i sucre. En total, durant aquest exercici, la Fundació hi ha aportat aliments valorats en uns 18.800 euros. Des del 2009, any en què s'inicia aquesta activitat, s'han lliurat més de 82 tones de productes valorades en 68.500 euros. Fundació Mina es va reunir aquest dimecres, el seu patronat, va aprovar els pressupostos de l'any que ve i que la partida per fer accions socials de lliuraments d'aliments al rebost es manté intacta i, per tant, hi haurà a disposició, com a mínim, els mateixos recursos que hi ha hagut aquest any 2012. El rebost solidari arriba a 5.100 persones al mes, unes 1.450 famílies. Les xifres representen un increment del 80% en un any i a principis de 2013 s'espera un altre augment de la demanda. L'esperàvem a finals de 2012 perquè s'acaben moltes prestacions, s'acaben molts subsidis i, per tant, enteníem que hi haurà les situacions cronificades continuarien i hi hauria una nova entrada de perfils que fins ara no havien acudit aquí al rebost. Això no ha sigut, però entenem que, ja et dic, gener-febrer segur que hi ha un increment important. La donació de Mina ha coincidit amb la de l'empresa Exclusiva Zegara. Va fer una festa al Factorí el passat dia 15 i ha distribuït guardioles a diferents punts d'hostaleria. En total han recaptat 3.228 euros que han estat lliurats a Creu Roja perquè compri aliments per a les famílies necessitades. Hora pels esports i, com sempre, repassem la informació esportiva amb el nostre company Joan Gutiérrez. Hola, molt bona nit, Joan. Què tal, Laura? Doncs comencem amb xifres, en números. Sembla més informació econòmica que esportiva, no? Sí, sí, és que la crisi afecta a tots els sectors. I és que no ha estat un any fàcil per moltes empreses i clubs esportius. I en la Tassi Terrassa tampoc s'ha escapat d'aquesta crisi. L'entitat agarenca tanca l'exercici econòmic amb un dèficit de prop de mig milió d'euros i amb una important pèrdua de socis. La crisi ha colpejat i fort la tresoreria del Club Natació Terrassa. Aquest 2012 ha estat un any difícil per a l'entitat agarenca, que tanca l'exercici econòmic amb un dèficit de prop de mig milió d'euros, concretament 496.000, quan la previsió era de 44.000 euros. Així es desprèn de la memòria presentada durant l'Assemblea General Ordinària d'aquest dijous, la primera de Rafael Clares al front de la presidència. La reducció del nombre de socis i les quotes pendents de cobrar expliquen la caiguda dels ingressos. És el cinquè any consecutiu que el natació perd massa social, però aquest 2012 la disminució bat rècords amb 1.142 menys. A 4 de novembre, el club compta amb 17.277 socis, xifres que remunten a la de fa 10 anys.
També cauen els ingressos en cursets i activitats que s'oferten, publicitat i subvencions. En el capítol de despeses, aquestes també s'han incrementat. Per tributs de la Seguretat Social, els costos de personal han suposat uns 200.000 euros i les indemnitzacions que l'entitat ha hagut de fer front pels acomiadaments d'aquest any pugen a 140.000. També han augmentat les inversions previstes. Tot i aquests números gens positius, l'informe de l'autoria parla d'una bona gestió financera i d'una situació patrimonial equilibrada. El 2013 no es preveu millor. Per aquesta raó, el Natació continua amb la seva política d'austeritat i de contenció per al proper exercici. Ha disminuït el seu pressupost en més d'un 6%, concretament 7.639.000 euros, i també la partida d'inversions, que cau a la meitat. Dels 478.000 euros, els prop de 240.000. Els socis compromissaris que han aprovat els estats financers han ratificat els membres de la Junta, amb els relleus a la presidència i en el càrrec de tresorer, que passa a mans de Javier Honorato. Salva Indurain no continuarà al front de la selecció absoluta femenina d'hoquei. El tècnic barceloní acaba contracte el 31 d'aquest mes i, segons han pogut saber que en el Terrassa Vallès i la Ràdio Municipal, la Federació Espanyola li ha ofert fer-se càrrec del combinat masculí en substitució de Dani Martín. Tot i això, les posicions estan molt distants. Indurain prendrà una decisió sobre el seu futur en els propers dies. Preocupa la vacant que deixa el barceloní en la banqueta del combinat femení. Qui té ara mateix més números és l'actual seleccionador sub-21 i entrenador de la Gara, l'anglès Adrian Locke, entre d'altres candidats. I en futbol, el Terrassa busca tancar l'any amb una victòria davant dels seus aficionats. El rival de diumenge a l'Olímpic és la Unió Esportiva Cornellà, l'actual segon classificat. L'últim fitxatge, el defensa Mario, podria debutar. El Terrassa vol acomiadar l'any amb una victòria i trencar així una dinàmica negativa de 5 partits consecutius sense emportar-se els 3 punts. Diumenge visita l'estadi olímpic el segon classificat, la Unió Esportiva Cornellà, equip que ha encapçalat la classificació del grup 5è de la tercera divisió fins a la 13a jornada. Però tot i ser el dominador durant el primer tram de la temporada, els del Baix Llobregat només han sumat 5 punts dels últims 15 possibles i el passat diumenge van perdre per un contundent 3-0 al camp del Gavà, equip que lluita per no caure en posicions de descens. Els de Miqui Carrillo volen aprofitar aquest mal moment del Cornellà per retrobar el camí de la victòria. El tècnic agarenc no podrà comptar per aquest partit amb els lesionats Raúl Barrientos i Ramon Suárez, mentre que els de Jordi Roger perden a Enrique Gallego per sanció. La novetat en la convocatòria del Terrassa és la inclusió de l'últim fitxatge, el defensa Mario, que podria debutar davant del Cornellà. El partit, que començarà a les 5 de la tarda, serà dirigit per Pere Barceló Roca i es podrà seguir pel 95.2 Ràdio. Per la seva banda, el Sant Cristóbal visita demà l'Avià i ho farà amb 3 punts més a la butxaca després que ahir el comitè de la Federació Catalana li hagi atorgat la victòria davant la Gramenet B, partit que, recordem, no es va disputar el passat diumenge pels impagaments del conjunt de Santa Coloma en les quotes arbitrals. Més coses. Abans de les festes de Nadal hi ha una cita amb els millors nedadors del panorama català i espanyol. Serà dins el 19è trofeu Raúl Ramos, que organitza demà el Club Natació Olot en la participació de 325 nedadors procedents de 23 clubs d'arreu d'Espanya. Entre ells, el Natació Terrassa, que acudirà a aquesta competició amb 16 nedadors. Evidentment, Carracampo i Albert Puig són els agarencs amb més possibilitats de medalla. El trofeu Raúl Ramos és la primera de les 4 proves del circuit DS Girosona, però aquesta edició augmenta el seu prestigi per la presència d'esportistes d'alt nivell. Entre d'altres hi ha en Juan Miguel Rando, olímpic a Londres 2012, la Marina García, també nedadora olímpica a Londres 2012 i, a més, recentment medallista al Campionat d'Europa en piscina de 25. També en aquest grup de l'Espanyola hi ha la Marta González, nedadora del Club Natació Vic, per tant, del grup de Girosona, que recentment ha estat campiona d'Espanya absoluta amb la prova de 50 i 100 lliures al Campionat d'Espanya de Palma de Mallorca. En aquest trofeu sempre hi ha hagut estrelles importants, però no sé si tantes en la mateixa competició. Per això, aquesta persona que estava parlant és el director tècnic del Club Natació Vic, Isidre Vancells, que feia, doncs, aquesta aposta per les figures de la natació catalana. Amb aquesta notícia, Laura, doncs posem el punt i final dels esports i desitjar-te que tinguis un bon Nadal. Igualment, bones festes, Joan. Vinga, igualment. Gràcies. Adéu, Laura.
Avui acabem amb música. Les escoles de la ciutat viuen intensament el Nadal i ho fan amb diferents activitats. L'escola Labet ha optat per organitzar un gran concert. Dimecres, els alumnes del centre van participar d'una cantada de Nadales al Centre Cultural. Amb la seva actuació arribem al final. Tornem dilluns. Que passin un bon cap de setmana. Molt bona nit i, si no ens veiem, bones festes.